Llibre dels Salms. Capítol 122, versets de l'1 al 9. Anem a la casa del Senyor. Quina alegria quan em va dir: anem a la casa del Senyor. Ja han arribat els nostres peus al teu llindar, Jerusalem. Jerusalem, ciutat ben construïda, harmònicament compenetrada, on pugen les famílies, les tribus del Senyor, segons el ritual d'Israel, per lloar el nom del Senyor. Allà hi tenen el setial, els tribunals de justícia, la seu de la casa de David. Demaneu la pau per Jerusalem, que reposin tranquils els qui t'estimen, que resti la pau en els teus baluards i la calma en els teus casals. Per l'amor dels meus germans i dels meus companys, deixeu-me dir que hi hagi pau dintre teu. Per amor a la casa del Senyor, Déu nostre, pregaré pel teu benestar.